La memòria històrica del col·lectiu LGTBI i la seva visibilització formen part clau de les reivindicacions del moviment social que en defensa els seus drets. La seva història inclou la seva invisibilització en la vida quotidiana, l'activisme per defensar els seus drets i, malauradament, la seva discriminació. La violència que s'ha exercit contra les persones LGTBI no pot caure en l'oblit. Ha de ser recordada perquè no es tornin a reproduir les situacions de marginació, per crear un imaginari plural i democràtic i per retre homenatge a les víctimes de la LGTBI-fòbia. Dijous 14 de març es va donar un important pas més en aquest sentit quan el plenari del districte de Ciutat Vella de Barcelona va aprovar la denominació d'Espai Glorieta de la Transsexual Sònia per la glorieta del parc de la Ciutadella en què va ser assassinada la Sònia Rescalvo Zafra el 6 d'octubre de 1991 per un grup de neonazis. Alhora s'ubicarà un monòlit davant de l'entrada amb una placa commemorativa per la seva memòria. Una victòria del moviment LGTBI de Barcelona que ha fet una pressió constant per aconseguir aquest reconeixement. I, de fet, és aquí on recau la importància. Reconèixer i mantenir la memòria històrica del col·lectiu LGTBI per visibilitzar-lo. Pensem que és un acte de justícia perquè Sònia va patir una agressió que li va provocar la mort per part dels nazis. Llavors s'havia de fer aquest homenatge, havia de quedar constància en el lloc del seu martiri, que a partir d'ara portir el seu nom. La proposta impulsada en un primer moment pel Front d'Alliberament Gai de Catalunya va ser assumida per tot el moviment LGTBI a partir del suport del Consell Municipal LGTB. Avui és un gran dia perquè hem aconseguit una fita que ens havíem proposat des del Consell Municipal, i és que la glorieta del parc de la Ciutadella portés el nom de glorieta transsexual Sònia. És un fet important perquè és un acte més de visibilitat del col·lectiu transsexual, però que també del col·lectiu en general LGTB. Per això estem molt contents. Habemus glorieta transsexual Sònia. Jo crec que és important remarcar-lo amb aquest èmfasi perquè ha estat molt difícil, ha estat molt complicat, ha costat molt i sobretot és un dia de felicitacions per al moviment LGTBI de Catalunya que hem aconseguit un fet històric únic a Catalunya, a l'estat espanyol i possiblement dels pocs referents a tota Europa. Necessitem molt més, necessitem referents, necessitem eines que donin a conèixer a tota la població que hi ha milers i milers de persones amb una forma diferent d'estimar, de sentir que estem en la ciutat i que necessitem, sobretot, viure amb un imaginari que sigui proper al nostre. Hem de demanar que, d'alguna forma, igual que les dones han aconseguit que sigui una prioritat el posar el nom de carrers millor a una dona que a un home, jo crec que hem de demanar que la glorieta de la transsexual Sònia sigui el començament d'una política favorable a crear referents en contra de l'homofòbia i la transfòbia. En l'àmbit polític, la proposta va ser presentada per la regidora de l'Ajuntament de Barcelona per Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Janet Sans. Quan ens arriba la proposta, nosaltres de seguida la portem al consistori i li plantegem al govern actual, al govern de Convergència i Unió, que l'impulsin amb el suport de diferents grups polítics, el nostre evidentment, però també de totes les entitats que hi havia al darrere. La veritat és que ha estat un procés molt complicat, perquè el govern al primer no li agrada, no gaire, ens accepta la proposta, però després comencen a treure problemes de tot arreu, que si no era un espai, que si no podíem, no hi havia cap registre on posar-hi el nom, una sèrie de complicacions que en realitat són inexistents, perquè la prova d'això és que s'ha pogut fer, no? Requeria de voluntat política. Però jo crec que de la insistència i sobretot del treball de les entitats que ha estat capdalt en no deixar que aquesta fos una reivindicació que caigués, no? en sac trencat, doncs ha permès que avui això sigui una realitat. El plenari va aprovar aquesta petició del moviment LGTBI amb l'abstenció del PP, que considerava que incloure transsexual en el nom de la glorieta podia ser estigmatitzador i sol·licitava que només hi aparegués el nom i cognoms. Nosotros en el Partido Popular hemos pedido formalmente que en vez de llamarse glorieta de transsexual Sònia, se llamase glorieta de Sònia Rescalvo, por dos motivos básicamente.
Uno, porque consideramos discriminatorio definir, etiquetar a una persona por su condición sexual. Y otro, porque omitir el apellido de Sonia creemos que la entierra en el anonimato. El nombre de transexual Sonia la reduce, es nuestra opinión, única, exclusivamente y quizás de forma injusta a su condición sexual. En cambio, el nombre de Sonia Rescalvo creemos que conjuga toda la historia de Sonia en todas sus facetas como persona, evita confusiones y se hace justicia después de su brutal asesinato. Por esos motivos nos abstenemos. Gracias. Aquestes raons que ha donat doncs, no tenen cap ni peus. Vull dir que posar el nom de transexual en aquesta glorieta és discriminatori, si precisament l'important és que aquest qualificatiu de transexual, que és la raó per la qual vam assassinar a la Sonia, doncs estigués present com una eina de visibilitat. Amb el vot favorable de tots els grups polítics, excepte el PP, amb l'abstenció del Partit Popular, s'aprova doncs l'anomenada glorieta del Parc de la Ciutadella, glorieta de la transsexual Sonia. Celebrar que sigui a Barcelona, concretament a Ciutat Vella, on estigui el primer reconeixement públic a una transsexual en tot l'estat espanyol. A més, a menys d'una setmana doncs, de la celebració del Dia de la Dona, Ciutat Vella compta avui amb un nou espai dedicat a una dona.